Hola, mireu, en aquest vídeo pretenc acompanyar-vos en com poder teixir-vos el vostre propi jersei. Val? Jo els materials que he utilitzat per fer el meu són la llana de la Drops, l'alpaca mix, val? Que en aquest cas té 167 metres per 50 grams de fil i tisores per tallar fil, ganxet de 3,5 mil·límetres i un ganxet de 3 mil·límetres. Sí? Necessitarem una agulla llanera també per després rematar fils. Mireu, abans de començar el jersei, el que haurem de fer és una mostra de tensió per poder saber quina quantitat de fil necessitarem. Val? Llavors, jo he muntat 57 cadenetes, les he juntat en rodó i després he teixit una volta de mig punal i després 1, 2, 3, 4, 5, 6... En total 7, són 8 voltes, vale? Amb el punt amb el que teixiré el jersei. Ara us ensenyo com fer la mostra i després us deixaré per escrit, val? Perquè ho pugueu llegir tranquil·lament, què heu de fer amb aquesta mostra. Perquè haureu de pesar-la per saber quina quantitat de fil heu utilitzat per fer aquest tros de mostra. L'haureu de mesurar també. I a més, aquesta mostra ens servirà per saber també després quina quantitat de punts haurem d'utilitzar per començar el jersei. Sí? Perquè el que comptarem és, a veure, en 10 centímetres quants punts hem utilitzat per poder muntar les cadenetes d'inici necessàries per començar el jersei, que després ja veureu que és molt senzill. Val? Vaig a ensenyar-vos com fer la mostra. Jo he muntat ara 30 cadenetes per ensenyar-vos com fer la mostra. Recordeu que la mostra que vaig fer per calcular la quantitat de fil del jersei l'he fet més gran, perquè contra més gran la mostra, més informació em dona informació més exacta, val? Però ara per ensenyar-vos com fer-la, jo he muntat 30 amb un ganxet de 3,5 mil·límetres. I ara el que faré serà continuar teixint amb el meu ganxet de 3 mil·límetres. Per què ho faig així? Doncs perquè m'interessa que les cadenetes d'inici em quedin una miqueta més grans per poder treballar bé. Llavors, què vol dir tancar en rodó la mostra? Tancar en rodó la mostra vol dir que m'agafo les cadenetes, les encaro perquè no se'm girin i tanco la mostra aquí. A mi m'agrada, recordeu, treballar el punt de cadeneta de manera que em quedi sempre dos dels fils sempre davant, perquè trobo que queda més bonic. Només agafo el fil de darrere. I ara tanco, ja veieu, tinc com si fos una pulsareta, no?, amb el punt. Llavors ara simplement el que hem d'anar fent és a cada punt, ara primer pujo amb 2 cadenetes, en el mateix lloc on he empalmat, faig un altre mig punal, agafant el fil per darrere. Ara intentaré que es vegi una miqueta millor, perquè a més, clar, aquest fil costa una miqueta que es vegi. Mireu, per fer el mig punal agafo la baga i llavors me'n vaig en aquesta cadeneta d'aquí. A veure si ho puc. Vale. Me'n vaig en aquesta cadeneta d'aquí. I el que faig és agafar aquests 2 fils del davant i llavors, veieu? Estic agafant només el fil del darrere de la cadeneta. I aquí ja passo el fil una altra vegada, torno a agafar fil i ho tango tot alhora. Torno. Agafo fil, me'n vaig al següent punt, que és aquest d'aquí,
punt de cadeneta, torno a fer la mateixa operació, agafo els dos fils del davant, em queda un al darrere, torno a agafar vaga i tanco tot alhora. Torno a agafar vaga, entro una altra vegada a la següent cadeneta fent la mateixa operació i agafo vaga i els tanco tots alhora. Si agafar la cadeneta d'aquesta manera, com us dic, us resulta feixuc, val? Agafeu-la com ho fem habitualment, que és simplement entreu així, de cara, i feu el punt. Queda diferent. Si us fixeu aquí, es dibuixa una trena. En canvi aquí no. En aquest punt que acabo de fer ara, no, simplement es veu un filet aquí sota. No està dibuixat, o sigui, el punt no queda igual aquí i aquí. Aquí queda diferent, la part de baix. Jo continuaré fent tot de la volta, amb mig punt alt, i torno quan comenci a fer el punt de 2 mig punts alts tancats junts i una cadeneta, que és el que utilitzarem per tot el jersei. Doncs ja estic acabant la volta de mig punts alts. Aquest ja l'he treballat, me'n vaig anar aquesta cadeneta d'aquí. I ara, a veure, em falta alguna? Sí, em falta una. Em falta aquesta. I ara sí. Ara me'n vaig a buscar el primer mig punt que he fet, que és, aquí tinc dues cadenetes, doncs el mig punt és aquest. Aquí faré un punt ras. Aquí faig un punt ras. I ja tinc tancada la volta. Una vegada fet aquest punt ras faré. Ara ja comencem el dibuix del jersei. Són dues cadenetes i en el mateix punt faré un mig punt alt. Ara fem una cadeneta, em salto un punt, me'n vaig al següent i en aquest següent faig un mig punt alt que no el tanco, torno a agafar vaga com per fer un altre mig punt alt, torno a entrar en el mateix punt on he entrat amb l'altre, ara tinc 2 mig punts alts per tancar i els tanco. Faig una cadeneta, salto un punt i me'n vaig al següent, on torno a fer el mateix. Agafo com per fer el mig punt alt. Entro al punt, torno a agafar vaga. En tinc un. No el tanco. Torno a agafar per fer un altre mig punt alt, torno a entrar al mateix punt. Ara ja tinc 2 muntats i els tanco els 2 junts. Torno a fer cadeneta. I torno, A veure, mireu. Aquí es veuen els punts, 1 i 2. Aquest és el que em salto, treballaré en aquest d'aquí. Torno. Aquest em salto. I aquest hi treballo dins. Entro, agafo vaga. Ja tinc les vagues muntades del mig punt al que no tanco ara. He de tornar a entrar en aquest forat d'aquí. Torno a agafar vaga. Entro en aquest punt, torno a agafar vaga. Tinc 2 muntats, però els tanco ara els 2 juntets. En comptes d'haver tancat un i després l'altre, els 2 alhora. Sí? Torno. Aquest no el treballo. Aquest sí el treballaré. Agafo vaga, entro, agafo fil. Torno a agafar vaga, torno a entrar al mateix punt, agafo fil i ara torno a agafar fil. Tanco tots junts i faig una cadeneta de separació. Aquest punt no el treballaré, treballaré aquest d'aquí. Doncs això és el que hem d'anar fent al llarg de tota aquesta volta.
Ara treballem dintre d'un punt, que és el del mig punt. Després treballarem dintre d'aquests forats, que serà molt més senzill. Torno i ja després acabo la volta. No treballo aquest punt, treballo aquest. Entro, agafo vaga. Ui, mireu, s'ha enredat una mica això. Entro, agafo la vaga, torno a agafar vaga, torno a entrar al punt, torno a agafar vaga i ara els tanco els dos alhora separats amb una cadeneta. Recordeu la cadeneta, que és important, si no us quedarà tot molt estret. Aquest punt no el treballo, me'n vaig al següent. Ja he agafat vaga, entro al punt, torno a agafar, torno a agafar vaga, torno a agafar vaga, torno a entrar al punt, torno a agafar fil i ara tot junt una altra vegada. Cadeneta. I així tota la volta. He acabat la volta. Faig el punt de cadeneta i ara hauria de començar la volta següent. Com no vull que em vagi quedant costura aquí, no pujaré amb dos cadenetes i entraré directament en el primer forat de la volta que he fet. I aquí entraré amb mig punt que no tanco, un altre mig punt i ara els tanco els dos alhora. Aquest espai d'aquí al principi em quedarà una mica raret, però després ja, en tot cas, ja ho solucionarem. De fet, després no es veu. Però, si no us agradés, doncs sempre se li pot fer una puntadeta amb un fil i ja està. Però el que m'interessa és poder anar teixint en rodó sense haver-me de preocupar de pujar amb dos cadenetes, perquè després sempre queda una costura aquí i a mi per aquest tipus de peça no m'agrada. Llavors, ara hi tornem. Ja he fet la cadeneta, mireu, ara és molt més senzill perquè entrem aquí, en el forat. Val? Llavors, agafo vaga, entro en aquest forat, torno a agafar fil, torno a agafar vaga, torno a entrar al forat, torno a agafar fil i ara ja ho tanco tot alhora. Aquests són els dos mig punts tancats junts. La cadeneta. Torno a agafar vaga, entro en el forat, trec fil, torno a agafar vaga, entro al forat, trec fil i tanco tot junt i cadeneta. Aquest és el treball bàsic que heu de fer per fer la mostra i que és el que utilitzareu per fer el jersei. Molt fàcil. Entro, torno a agafar vaga, entro, agafo fil, tanco tot junt, cadeneta. L'última, Agafo vaga, entro en el forat, torno a agafar fil, agafo vaga, entro al forat, torno a agafar fil i ara ho tanco tot alhora i faig una cadeneta de separació. Doncs així heu de fer unes quantes voltes, val? Per veure exactament, per obtenir les dades que necessitem. Molt bé, doncs quan tingueu tot això fet, haureu de mirar el que us explico per escrit, que també ho deixaré aquí, per poder fer els vostres càlculs. Sí? Jo ara començaré també amb l'inici del jersei. Ara anem a veure la quantitat de fil necessari que necessitarem per fer el nostre jersei. El primer que haurem de fer és una mostra circular, tal com us l'he explicat abans. Aquí us deixo la guia de punts i és com us he explicat. Un cop feta la mostra, l'haurem de pesar. En el meu cas, la mostra que jo he fet pesa 8 grams. Després haurem de prendre les mides de la mostra. Haurem de calcular la circumferència en centímetres, sí? I també l'alçada. Amb el pes i les mides obtindrem la informació que utilitzarem per calcular la llana que necessitarem. En el meu cas són 29 centímetres, on hi ha 57 punts, i vol dir que en un centímetre m'hi caben 1,96 punts. La informació ens servirà per saber quants punts d'inici haurà de tenir el jersei.
també serveix en cas d'estar elaborant un patró amb mides molt exactes, però no és el nostre cas, perquè ja sabeu que això ho anem improvisant. Ara és el moment de prendre'ns mides nosaltres. El primer que farem serà mesurar la circumferència del nostre cap per la part més ampla. La mida la prendrem just per sobre de les orelles i ens donarà la mida de la circumferència que haurà de tenir el coll del jersei. En aquest cas he posat 58 centímetres. Això ens servirà per calcular els punts d'inici, les cadenetes que necessitarem. En aquests 58 centímetres hi sumarem 2 més, que seran 60 centímetres. Dividirem aquest resultat en 3 parts. Ens donarà 20 centímetres. Això vol dir que necessitarem 20 centímetres per l'esquena, 20 centímetres per la part frontal i 20 centímetres més que haurem de distribuir en les dues espatlles. És a dir, cada espatlla seran 10 centímetres. Sabem que en 1 centímetre tenim 1,96 punts. Si l'esquena ha de fer 20 centímetres, vol dir que en total, arrodonint, necessitarem 40 punts. El frontal serà igual, la part del davant, i després la part de les espatlles, amb els nostres càlculs, ens dona que han de tenir 20 punts cada espatlla. Si sumem tota la quantitat de punts, seran 40 cadenetes per la part del davant, 40 cadenetes per la part del darrere i 20 cadenetes a cada espatlla. 120 cadenetes en total, 120 punts. També haurem de mesurar el contorn de pit, el llarg de màniga, tal com ho teniu aquí en el dibuix, el contorn del braç per la part més ampla. Mesurarem també la llargada que volem que tingui el jersei des de la part de sobre de l'espatlla, on tenim la clavícula una miqueta més amunt, fins a on vulguem. No sé si voldreu cintura, cadera, això ja depèn de cadascú. I també quin serà el contorn desitjat a la base. Si el voldreu més ample, més estret, això ho heu de veure vosaltres també. Ara ve el moment d'interpretar els resultats obtinguts per saber la llana que necessitarem. Jo normalment em faig un dibuix tipus esquemàtic, tal com el teniu aquí, que són rectangles, i poso les mides que he obtingut en centímetres i després passo a fer els càlculs. Llavors aquí es tracta de saber quants centímetres quadrats hem de teixir. Com si estiguéssiu comprant roba per tallar, hauríeu de saber també quina quantitat necessiteu. Doncs això és el mateix, el que passa que aquí haurem d'obtenir el número de cabdells o de metres o de grams que necessitem de fil. Llavors, mirem la mida de les mànigues, calculem els centímetres quadrats que necessitem per les mànigues, mirarem la mida del cos, també calcularem els seus centímetres quadrats i tot això ho sumarem. No m'extenc més perquè ho teniu tot explicat aquí. Una vegada tenim aquesta informació, passarem a calcular els centímetres quadrats de la mostra que hem teixit, de la qual sabem que pesa 8 grams. Amb tota aquesta informació, què farem? Una regla de 3. Si per teixir, en aquest cas, 159 centímetres quadrats he utilitzat 8 grams, que és la mostra, 8 grams de fil, per teixir 10.138 centímetres quadrats, que és el total que m'ha donat, que necessito per poder fer el jersei amb les mides aproximades que he tret, necessitaré X. Faig una regla de 3 i em dona els grams de fil que necessito. Com sé, en el meu cas, que els meus cabdells són de 50 grams, aquí em diu que jo necessito 508 grams, doncs necessitaré alguna més de 10 cabdells. Jo normalment el que faig és tirar amunt aquestes quantitats, llavors doncs, com aquí em deia que necessitaria 10 cabdells, doncs me'n vaig comprar 11, val? Perquè després normalment amb les botigues amb les que treballo sempre puc tornar el fil i em fan un vale o puc canviar-ho per un altre fil. Bé, depèn
de la botiga amb la que estigueu treballant habitualment. Ara anem a muntar els punts de cadeneta per iniciar el jersei. En el meu cas, segons els càlculs i el que hem vist abans, a mi m'havia donat que he de muntar 120 punts de cadeneta per poder començar el meu coll. Llavors, això eren 40 punts al darrere, a l'esquena, 40 punts al davant, 20 i 20. Què passa? Que jo, en aquests punts d'aquí, faig augments. Per tant, aquí ja he de descomptar que aquest punt d'aquí, en comptes de ser un, en seran dos. Val? Llavors aquí les cadenetes, en comptes de tenir que muntar 120 cadenetes, n'hauré de muntar 116, perquè aquí hi haurà augments. I aquests augments, que seran 1, 2, 3, 4, ja em donaran els 120 punts. També he de tenir en compte com és el dibuix del meu patró, que si recordeu és una mena de pilanet i un espai buit. Pilanet, espai buit, pilanet, espai buit. Per tant, si jo vull arribar a les cantonades de forma que em quedin els pilanets per fer els augments de la màniga renglar, hauré de tenir això en compte. Jo, tenint tot això en compte, em queda que la meva distribució de punts ha de ser la següent. Ha de ser a una de les espatlles, començaré les cadenetes, posaré un marcador en el primer punt, comptaré 20 cadenetes i a la que fa 20 tornaré a posar un marcador. A partir d'aquí comptaré 38 cadenetes, posaré un altre marcador. Des d'aquí comptaré 20 cadenetes més i posaré l'últim marcador. Aquest ja el tinc marcat. Això que no tanqui, com em quedarà? Doncs que entre marcador i marcador, que això ja són un punt, cadascun, a les espatlles tindré 19 punts. I al davant i al darrere, quan dic espatlles em refereixo a les dues, i al davant i al darrere tindré 37 punts. Si us recordeu, eren 120 punts que havíem de muntar. Si davant més darrere, que són 37 punts davant, 37 darrere, em quedaran 74. A les espatlles, que són 19 per espatlla, seran 38 punts. Més els augments de la màniga renglar, que són 1, 2, 3, 4, per 2 punts, que hi haurà a cada punt, són 8 punts. Ja tenim els 120 punts que ens calen per començar la feina. Per tant, com ho muntaré jo? Posaré a la primera cadeneta un marcador, des d'aquí comptaré 20, posaré el següent marcador, des d'aquí 38 posaré el següent marcador, des d'aquí 20 i el següent marcador. I després ja tancaré aquí, on està el primer dels marcadors. Què us aconsello a vosaltres? Que us feu un quadre així també, que agafeu una fulla quadriculada i tingueu en compte això, que si us ha donat 120 punts, primer ja n'heu de restar 4, perquè cada punt de cantonada seran 2. Llavors aquest punt, llavors són 16 cadenetes, 116 cadenetes les que haureu de muntar, només. I després tenir en compte que tot quedaran els seus 120 punts perquè hi ha tots aquests augments. Bé, espero que hagi quedat més o menys clar. L'important és que vosaltres busqueu la quantitat de punts que necessiteu, que feu la divisió aquella que vam parlar, perquè a mi em donava 40, 40, 20 i 20, i que a partir d'aquí busqueu la fórmula idònea perquè els punts us quadrin. Doncs, tal com hem parlat, com us he comentat abans amb el dibuix, jo ara acabo de muntar les meves cadenetes i si us aneu fixant he anat posant els marcadors. Aquest marcador està en la primera cadeneta que he fet i successivament en funció del que ja us he comentat abans he anat posant els marcadors. Ara què he de fer? Això ho he fet amb un ganxet de 3,5 mil·límetres. Trec el ganxet de 3,5 mil·límetres i ja incorporo el de 3, que és amb el que treballaré ja tot el jersei. Ara he d'encarar la traneta per tancar en rodó. Aquí se m'ha girat una mica.
D'acord, doncs jo he d'anar aquí, en aquest punt d'aquí. Trec el marcador. I ara enganxaré el meu punt en el primer punt, que és aquest d'aquí. I l'agafo, agafant la trena per davant. Ja sabeu que m'agrada sempre que em quedi el més bonic possible. Això ja ho hem fet amb la mostra, ja us he explicat abans. Molt bé, doncs ara aquí em toca fer 2 cadenetes, que és el meu inici perquè ho faig en mig punt, i aquesta volta, tal com hem fet a la mostra, serà tota en mig punt alt. Faig en el mateix lloc on han sortit les 2 cadenetes, en el mateix punt faig un mig punt alt, i ara hauré de fer un mig punt alt a cadascuna de les cadenetes que em trobi a continuació. El fil d'inici no l'amaguem, perquè ens servirà per deixar tancat bonic l'inici del jersei. Ens servirà després, per tant no l'amaguem. Simplement anem teixint mig punts alts. Ai, que se'm gira la cadeneta. Un mig punt alt a cada una de les cadenetes, tal com hem fet amb la mostra. Sempre fem mig punt alt, no fem cap augment en aquesta volta. Això sí, mireu, no ens oblidem d'anar posant els marcadors, que jo ja m'oblidava perquè, bueno, aquí es veu bastant bé quin és l'inici, però jo ja m'oblidava. Aquest és el meu primer mig punt alt. Sí? Això són... Espereu, mira. Aquí tinc les 2 cadenetes d'inici, una i 2, i llavors aquí tinc ja el dibuix del mig punt alt, i aquest és el meu primer punt. Continuaré teixint tota la volta fins tornar a arribar en aquest punt. A veure, perquè no hi hagin dubtes. Hem començat aquí, he anat fent mig punt alt per cada cadeneta que m'he anat trobant, i ara arribo en aquest marcador d'aquí, que m'està marcant un espai en el que, quan acabi de fer aquesta volta i comenci la de dibuix, hauré de fer augment de 6, i em trobo aquest marcador. Doncs jo ara trec el marcador, faig el meu mig punt alt, i tan punt l'he acabat, el torno a posar. El poso en el mig punt alt que he fet, perdoneu, que no sé si es veu. El poso just en el punt que acabo de fer. Aquí. Llavors em torna a quedar marcat el mateix lloc. I ara continuaré treballant, arribaré al següent marcador, faré el mateix, faré l'altre espai curt, que és l'altra espatlla, arribaré al marcador, tornaré a fer el mateix, fins que arribi aquí. En el moment en què arribi aquí, en aquest marcador que és el rosa, que ja me l'he posat diferent, que és el primer, ja començarem a fer una altra feina amb aquest coll. Ara de moment estem posant la base, estem sentant la base per continuar després teixint el jersei. Mireu, ara estic arribant ja al final de la volta. Aquest punt ja l'he treballat, em toca fer aquí un mig punt alt i després ja hauré d'anar a enganxar aquí, on està el marcador. On està el marcador serà el primer punt on faré augment per fer les 6. Faig primer el mig punt alt que em falta. I el tanco. Ara me'n vaig aquí. Trec el marcador. Després ja, en principi,
Jo no necessitaré el marcador, ja veureu que és que queda tot molt marcat. Aquest era el punt d'on he tret el marcador. Entro al punt d'on he tret el marcador i faig punt ras. Dues cadenetes. I faré en aquest mateix punt, on he fet el punt ras, 2 mig punts alts tancats junts, que ja els coneixeu, són els que hem utilitzat per fer la mostra. 2 mig punts alts tancats junts. En aquest moment el que estic fent és convertir aquest punt d'aquí en un punt que té 3 mig punts alts tancats junts. Per què? Perquè les dues cadenetes també em compten com a mig punt. Per què us ho dic això? Perquè en les cises, en comptes de fer 2 mig punts alts tancats junts, separats per 2 cadenetes, perquè les 2 cadenetes són necessàries per augmentar també, ho faré fent 3 mig punts alts tancats junts perquè les cises quedin més marcades. Conforme vagi evolucionant el jersei, ho anireu veient. He fet la cadeneta de separació i ara farem el mateix que hem fet a la mostra. Aquest punt me'l salto, me'n vaig a aquest d'aquí, entro en el punt, agafo fil, no tanco aquest mig punt alt, torno a agafar, torno a entrar al mateix punt, torno a agafar i ara sí, ara els tanco els dos alhora. Una cadeneta de separació, torno a agafar vaga, salto aquest punt, me'n vaig a aquest d'aquí, entro, agafo fil, torno a agafar vaga, torno a entrar, torno a agafar fil i ja torno a tenir 2 pendents de tancar, ara els tanco i faig una cadeneta de separació. Faig això fins a arribar al següent marcador on faré un augment. L'augment que faré en aquest marcador d'aquí seran, en aquest mateix punt faré 3 mig punts alts tancats junts, 2 cadenetes i una altra vegada aquí 3 mig punts alts tancats junts. Jo vaig a fer aquest tros i us ensenyo quan arribi aquí com ho he de fer. Molt bé, doncs ara ja arribo al marcador on he de fer el meu augment per començar la cisa i fer la màniga renglar. Llavors, em salto aquest punt i vaig al següent, on faré. Recordeu que és el d'augment, que és diferent a tots els altres. Faig mig punt alt i no el tanco. Torno a agafar per fer mig punt alt en el mateix forat, en el mateix punt, tampoc el tanco. I torno a agafar, torno a entrar en el mateix punt i ara sí, tinc 3 mig punts alts aquí muntats que els tanco junts. Faig 2 cadenetes perquè estic a la cantonada, 2 cadenetes de separació i ara en el mateix punt farem una altra vegada 3 mig punts alts tancats junts. Un, no el tanco, 2, no el tanco, 3, i ara sí, ho tanco tot alhora. I ja tenim la nostra primera cantonada. Faig una cadeneta i continuo teixint normal. Salto aquest punt, me'n vaig al següent i faig el meu grup de 2 mig punts alts tancats junts, seguits d'una cadeneta. Torno a saltar aquest punt, me'n vaig aquí i ara continuo una altra vegada igual, fins que arribi al següent marcador on us torno a trobar. Torno a arribar a un punt on he de fer augment per poder fer la màniga renglant. El que he de fer aquí és treure el marcador, el marcador estava en aquest punt d'aquí, és a dir, salto un punt i me'n vaig aquí. Entro, faig mig punt alt que no tanco, torno a agafar vaga, torno a entrar en el mateix punt i faig un altre mig punt alt que no tanco. I ara vaig pel tercer, que ja sabeu que les cantonades n'estic fent 3 perquè quedi tot més marcadet. Faig el tercer, el
tanco, faig 2 cadenetes i tornem a fer el mateix en el mateix forat. Mig punt alt que no el tanco, un altre mig punt alt que no tanco i l'últim que tampoc es queda aquí i tanquem tots 3 alhora. Ja tinc una altra cantonada, recordem. N'hi ha una aquí al principi, aquesta és mitja, aquesta és la primera que hem fet d'espatlla, tenim aquí tota la part del davant del jersei i aquí comencem una altra cantonada per fer màniga renglant, que serà l'altre tros d'espatlla. Aquí hi haurà un augment, aquí n'hi haurà un altre. D'acord? Faig la cadeneta de separació i continuo teixint, em salto un punt, me'n vaig a aquest i 2 mig punts alts tancats junts, seguits d'una cadeneta. Val? Doncs ja estem al principi. Aquí, mireu, aquí tinc un dels augments i aquí tenia només mig augment. És a dir, he començat amb 2 cadenetes i 2 mig punts alts tancats junts, que hem dit que era com si fossin 3 mig punts alts tancats junts, però en aquest trosset d'aquí llavors em falten 3 mig punts alts tancats junts i 2 cadenetes per completar el dibuix. Sí? Doncs és el que vaig a fer ara. Faré aquí una cadeneta que em falta i ara ja me'n vaig en l'espai aquest on havia fet el primer grup dels mig punts alts i en faig un, no el tanco, el segon tampoc el tanco i el tercer i ara els tanco tots 3 alhora. I ara faig 2 cadenetes, que són les de separació, i me'n vaig aquí, on està el marcador, i faré un punt ras per tancar la volta. Aquí faig el meu punt ras per tancar la volta. Vale, us recordo. Aquí és on tinc els meus 2 punts de cadeneta. Faig 2 cadenetes i ara treballaré dintre d'aquest espai d'aquí. És com quan fem granis, vale? Llavors aquí faré 1 i 2 mig punts alts tancats junts. Se m'escapa el fil. I una cadeneta. He fet 2 cadenetes i 2 mig punts alts tancats junts, que em compten com si fossin 3. Ara faré tota la volta fins a arribar a aquest punt on tornaré a fer aquí per acabar els 3 mig punts alts tancats junts que em falten d'aquesta cantonada més les 2 cadenetes. Ara jo ja vaig a treballar dintre de cada espai igual que hem fet quan hem fet la mostra. Què faig? Doncs dintre de l'espai que em trobo següent faig 1, 2 mig punts alts que els tanco junts. Cadeneta. Aquí. 1, 2 mig punts alts que els tanco junts seguits de cadeneta. Sí? Aquest punt d'aquí el puc marcar amb un marcador per recordar que és l'inici, tot i que ja ho anireu veient. I després el que he fet per ensenyar-vos és en cada punt d'aquests on fem els augments, on hi ha les 2 cadenetes, he col·locat un marcador que vosaltres ho podeu fer. Veureu que al final ja no és necessari perquè ho anireu reconeixent. Sí? Jo li he posat a tot arreu un marcador cada vegada que tinc que fer un augment. Sí? Doncs vaig a continuar. Us ensenyaré un més, val? I ja no m'extendré més perquè és com molt repetitiu. Està arribant a la següent cantonada on va màniga arreglant. Teixeixo en aquest forat del davant, faig la meva cadeneta i llavors arribo aquí, en el punt del marcador. Aquí és on he de fer l'augment. Trec el marcador i torno. Un, no el tanco,
2 mig punt alts no els tanco, 3 i els tanco tots alhora, 2 cadenetes, torno un mig punt alt que no tanco, 2 mig punts alts, 3 i ara els tanco tots alhora. Faig una cadeneta, m'agafo aquest marcador que he tret i just aquí on estan les 2 cadenetes, al mig, poso el marcador. Us dic, només si el necessiteu, sí? Veieu que es va fent aquest dibuix? Són els augments de la màniga reglant. I ara ja continuo treballant normal a cada forat. Faig els grups de 2 mig punts alts seguits d'una cadeneta i cada vegada que tingui que fer augment el faig. Estic arribant una altra vegada al principi, que és on hauré de fer, on acabar l'augment de la màniga reglant. Llavors, primer acabo la meva volta, on va els 2 mig punts alts tancats junts, seguits d'una cadeneta, i ara ja me'n vaig en aquest forat d'aquí, perdoneu, que entre que m'està entrant mogollon de llum ara, us hauré d'enfocar millor això. Vale. Doncs aquí és on he de fer l'altra part del meu augment, perquè em quedi igual que les altres. Entro en el forat, faig un mig punt alt que no tanco, torno a agafar fil, torno a entrar al punt, un altre mig punt alt que no tanco, torno a agafar fil, torno a entrar al punt, un altre mig punt alt que no tanco, i ara sí, els tanco tots alhora. Faig les 2 cadenetes i torno a tancar aquí. En el punt mig, trec el marcador, perquè si no també el teixiré. Llavors aquí torno a fer punt ras, i per tornar a començar he de tornar a anar en el punt de darrere, com si estigués treballant un grani, igual. Llavors faig 2 cadenetes i ara aquí, al punt de darrere on estan les 2 cadenetes al forat, faig mig punt alt, no el tanco, mig punt alt no el tanco i ho tanco tot junt. I ara ja puc tornar a començar. Cadeneta, torno a marcar aquest punt d'aquí, que és on hauré de tancar la meva volta, i continuo fins que arribo aquí, faig augment. Continuo treballant, arribo aquí, faig augment. Continuo treballant, arribo que està d'aquí, torno a fer augment. Veieu que està el pilanet com més pronunciat? Torno, continuo treballant i arribaré una altra vegada en aquest punt d'aquí on he d'acabar el meu augment. Bé, espero que estigui clar i crec que la propera vegada ja veureu un tros important de jersei acabat. Aneu practicant. Ja he acabat de fer la meva part superior del jersei. Com podeu veure aquí ve una de les cises, aquí ve l'altra, i per la part del davant, les 2 que han quedat ben marcades, perquè en les cises, quan he fet els augments, en comptes de fer 2 mig punts d'alts tancats junts, n'he fet 3 separats per 2 cadenetes i després 3 més. Aquí fèiem 3, 2 cadenetes i 3 tancats junts, recordeu. Val, doncs ara ja estem en aquest punt d'aquí. Aquest és l'inici i el final de cadascuna de les meves voltes. Us recordo, això és el coll i això estic teixint així, en aquesta direcció. Val? Llavors el que farem ja serà tancar el cos. El tancarem sota de les mànigues. Començarem a teixir per aquí, teixirem fins a l'altre costat. Quan arribem aquí ja no farem augment, farem aquí 2 punts alts, 2 mig punts tancats junts, farem unes cadenetes per donar-li amplada sota
sota l'aixella, cadascú farà les que necessiti, jo probablement en faci 4, provaré, i després continuarem teixint per l'altre costat, fins aquí. Farem, en aquest costat d'aquí, farem el nostre grup de 2 mig punts estancats junts, les 4 cadenetes, i anirem a parar aquí per tancar la volta. I a partir d'aquí ja teixirem tot el cos, des d'aquí, anirem teixint tot en rodó, fins que arribem al punt on vosaltres, jo, com vulgueu, fem algun augment més, si és que volem acabar el jersei en campana. Jo crec que és la meva intenció, però com ja sabeu, jo sempre us dic que vaig fluint, llavors no sé ben bé com acabarà això, perquè a vegades em faig coses que després me les poso i no m'agrada, llavors ho canvio, desfaig, torno a fer, llavors ja veurem a veure com anirà quedant, val? Ara jo començaré per aquesta part d'aquí per poder anar tancant el cos. Després, una vegada s'acaba el cos, és quan es comencen les mànigues, val? Que primer ens fa una i després l'altra. Bé, som-hi!